Idees, desitjos, projectes, visions. Moltes de les coses de la Barcelona que avui coneixem van ser en altres temps una idea, una llavor de futur. Projectes d'arrels molt diverses que van obrir uns camins, unes direccions, uns recorreguts encara vius. Des de fa molt de temps a Barcelona ja es treballava en el futur. Un d'aquests projectes de llarg recorregut és la plaça de les Glòries. El centre urbà que Cerdà va somiar fa més de 150 anys està transformant-se en una realitat. Un projecte que dona prioritat als vianants, als espais verds, als equipaments i les connexions. La nova Gran Plaça adquireix una dimensió fonamental per a una ciutat que ha de respondre a les necessitats de tot un territori i, alhora, del seu entorn proper. Barcelona sempre s'ha fet i s'ha refet des de dins, amb projectes de gran escala i d'escala humana. Des dels grans espais verds a les noves maneres de pensar l'espai públic. En la seva evolució, la ciutat ha crescut en qualitat, seguint un camí proper a les persones, als interessos, als problemes i als anhels dels ciutadans. I a partir d'uns valors col·lectius i d'uns principis que integren i no exclouen ningú. Garantint solucions adequades a la realitat present. Cuidant les persones. Aconseguint més benestar, més seguretat, més ajuts. Generant més ocupació i les condicions necessàries per assegurar més i millors oportunitats professionals. És així com creix la ciutat, enfortint, resolent i donant suport a tots els ciutadans i a cadascun dels 73 barris que formen el mosaic de Barcelona. En els darrers anys s'ha treballat a prop per anar més lluny. S'han obert nous camins de futur vinculats amb el país del qual Barcelona és motor. Adaptant-se i anticipant-se als nous reptes locals i globals. Obrint-se al territori metropolità. Generant noves llavors en el camp de l'economia del coneixement i la innovació tecnològica. Perquè la ciutat va endavant, en transformació urbana, en infraestructures, en recursos, en noves connectivitats i en nous llocs de treball. Barcelona ha demostrat arreu del món que es pot renovar aprofitant i respectant el passat. Fent de la creativitat un segell distintiu. La creativitat i el talent són els trets diferencials que fan de Barcelona una ciutat forta, solvent, en plena forma per generar prosperitat, recolzar els emprenedors, ser reconeguda en àmbits clau com la innovació, la recerca, la cultura i per la seva qualitat de vida. Barcelona ja treballa en la ciutat que necessitaran les generacions futures. A les escoles, les empreses, les universitats i molt a prop teu, ja es treballa en el futur. Però el futur
només és el principi. I el principi sempre és una idea.